Una vegada, dos monjos, Tenzan i Akido, viatjaven junts. Els seus vots sagrats significaven que no podien tocar dones, una regla que sempre van seguir. Quan va caure una pluja intensa, van arribar a un camí fangós. Allà, una jove vella estava de peu, incapaç de creuar sola, amb aspecte preocupat. Sense dir una paraula, Tenzan la va agafar i la va portar a través del fang profund. La va col·locar suaument al camí sec de l'altra banda. Akido va observar, sorprès i en silenci, mentre Tenzan continuava el seu viatge. Durant hores, Akido no va poder parlar, la seva ment plena de ràbia i preguntes. Pensava en el vot trencat de Tenzan, recreant l'escena una vegada i una altra. El seu cor se sentia pesat de judici i irritació envers el seu amic. Finalment, a mesura que s'acostava al vespre, Akido no va poder contenir-se més. Per què vas portar aquella dona? Va esclatar amb veu aguda. Som monjos. Està prohibit? Tenzan va mirar el seu amic amb un suor somriure a la cara. Vaig deixar la dona fa hores, va dir amb calma. Encara la portes tu, Akido? Akido va quedar atònit. Es va adonar que Tenzan havia deixat en el moment immediatament, sense cap pensament persistent. Però Akido s'hi havia aferrat, portant la càrrega de la seva pròpia ràbia i judici durant tot el dia. Aquesta poderosa història ens recorda, no t'aferris al passat, deixa-la anar. Demà porta noves oportunitats i nous començaments si alliberes les càrregues d'ahir. I la profunda saviesa de Tenzan et va inspirar, subscriu-te a Catalanrepo per a més històries llegendàries. Dona m'agrada si aplicaràs aquesta lliçó avui i comenta quina història famosa hauríem de compartir a continuació.